L'ISBA ha aprovat en només un mes i mig quasi el 75% de les operacions de liquiditat que formalitzaria en un any normal. Normalmente en un año entero gestiona unas 800 peticiones, de las que normalmente se llegan a formalizar en torno a unas 650 peticiones. En este mes y medio escaso, y teniendo en cuenta que ha habido Semana Santa por en medio, ya hemos concedido 478 operaciones por valor de 60 millones de euros. A més, ara es tramiten quasi 1.300 operacions de liquiditat noves. Són les xifres de la línia de liquiditat extraordinària de la Societat de Garantia Recíproca ISBA i el Govern Balear. Les ajudes cobreixen l'aval dels préstecs concedits per entitats financeres i els interessos. Las condiciones en las que se otorgan son préstamos avalados por ISBA ante cualquier entidad de crédito que opera en Baleares, donde se bonifica el tipo de interés y el coste del aval de ISBA por parte de la comunidad, con lo cual son préstamos a tipo cero. En un principi, el govern va dotar la línia extraordinària amb 50 milions d'euros. Ara ja en són 100. El doble, després de diverses ampliacions, i es preveu que arribarà als 200 milions d'euros. S'hi poden acollir les petites i mitjanes empreses i autònoms que duguin a terme la seva activitat a les illes. La gente tiene esta necesidad de liquidez para hacer frente a sus compromisos, porque recuerdo que estamos hablando de ingreso cero. De moment, la majoria d'operacions són d'empreses de restauració i d'hostaleria, però n'hi ha de tots els sectors.